En aquest vídeo veurem quins són els tipus de dades més significatius en PHP i com es representen alguns d'ells. Bé, doncs, comencem. Encara que PHP és un llenguatge no tipificat, sí que ens permet definir diferents tipus de dades. Anem a veure quins són aquests tipus i com treballar amb aquestes dades. Els tipus de dades més significatius en PHP són l'enter, el float. PHP no fa distinció entre float i double, per tant són el mateix. El booleà, l'string, que és la cadena de caràcters, l'array, l'objecte, el recurs i el valor null. Nosaltres en aquest mòdul treballarem amb l'enter, el float, el booleà, l'string, l'array, encara que el veurem més endavant, i el valor null. Anem a veure com es representen aquests tipus de dades. En el cas de l'enter, depenent de la plataforma, tindrà un valor mínim i un valor màxim o altres. En el cas del float, per separar la part entera de la part decimal, fem servir el punt. El valor booleà pren els dos valors, verdader o fals, i en el cas de PHP els valors són fals i true, és a dir, els valors verdader i fals en anglès. La cadena de caràcters sempre l'hem de representar tancada entre cometes dobles o cometes simples, és indiferent. I finalment el valor null, que l'utilitzem quan no hi ha valor, el representem mitjançant la paraula null. Bé, quan nosaltres assignem un valor a una variable en PHP, PHP no comprova de quin tipus és aquest valor, però sí que té funcions que ens permeten fer aquesta comprovació. Nosaltres veurem dos d'aquestes funcions. La primera és tipus dades, està formada per un conjunt de funcions, que hi ha una funció per cada tipus de dada, on el que fan aquestes funcions és comprovar si el valor passat per paràmetre és del mateix tipus que el tipus que escrivim darrere del guió baix. Si es compleix, ens retornarà verdader i si no, fals. Per exemple, en el cas del enter, la funció és isInt i el que fa aquesta funció és comprovar si el valor passat per paràmetre és un enter o no. En aquest cas, 5 és un enter, per tant, es compleix que és del tipus que hem escrit darrere del guió baix i per tant retornarà verdader. Hem de tenir en compte que si volem imprimir un resultat verdader o fals amb un navegador, el navegador, si és verdader, mostrarà 1 i si és fals no mostrarà res. Amb el float exactament el mateix, comprovarem si el valor passat per paràmetre és de tipus float o no, retornant verdader o fals, amb el booleà exactament el mateix, amb l'string exactament el mateix i amb el null exactament el mateix. L'altra funció és la funció getType. Aquesta funció el que fa és comprovar de quin tipus és el valor passat per paràmetre i retornar el tipus del valor passat per paràmetre. Per exemple, en el cas que jo passi un enter com a paràmetre, que seria aquest cas, el que em retornarà és integer. En el cas que li passi un float, em retornarà doubler. En lloc de float, la paraula doble. Si li passo un fals, em retornarà booleà. I si li passo una cadena de caràcters, em retornarà string. Si li passo un null, em retornarà null. Anem a executar l'script per veure el resultat d'aquestes funcions. Obrim el navegador i l'executem. I aquí ho tenim. 3 és un enter i isInter verdader, per tant 1. 1,3 és un float, verdader 1. Fals és un booleà, verdader 1. Cadena de caràcters, és una cadena de caràcters, exactament, aquí, 1. Null és null, sí, doncs retornarà 1. Ara, totes aquestes són les funcions isTipus valor. A partir d'aquí estan els getType. 3 és de tipus integer, 1,3 de tipus doble, fals de tipus booleà, cadena de caràcters de tipus string i null de tipus null. I fins aquí els tipus de dades en PHP. En aquest vídeo hem vist quins són i com es representen alguns dels tipus de dades més significatius en PHP. En concret hem vist l'enter, el float, el booleà, l'string i el null.
per després veure dues funcions que el que fan és retornar el tipus de dada d'un valor assignat a una variable.